Hola, què tal? El mes d'octubre està fent de mes d'octubre. Canvis sobtats de situació, cap de setmana que ha estat molt suau, matins frescos, avui més aviat domini del sol i demà un altre sotrac, una altra vegada temperatura que baixarà una mica i sobretot arribaran més núvols. Aquesta dualitat de tipus de temps que és doncs, força notòria en aquestes dates. Per tant, el mes d'octubre, lluny de ser un mes fred com molta gent pensa, és un mes en el qual encara hi ha molt d'intercanvi de masses d'aire. I en general, el que dèiem, el dimarts serà una jornada més pensida, més núvols. Núvols que avui, en alguns moments, s'han encès aquest matí i han deixat fenòmens òptics com aquest que ha pogut copsar en Quim, des de Sils, en el cas de Girona. Mireu aquesta forma de columna de llum, de sol, se li diu pilar de sol. Doncs això, quan es veu a primeres hores del matí, com és el cas d'avui, aquestes primeres hores del dia, ens indica que molt sovint el temps ha de canviar. Ha de canviar cap a núvols i cap a pluges en alguns indrets. I de fet és el que passarà demà, però no passa a Sils, no passa a gran part de Girona, sinó més cap a l'interior. De fet, aquesta nit ja es començarà a carregar el cel, a hores d'ara comencem a tenir ja alguns núvols més que no pas al migdia, per exemple, i serà el dimarts al matí quan ja a les comarques de Lleida es donin algunes pluges, bàsicament molts núvols, però no acabaran d'esprima del tot, no seran taronges que tinguin gaire suc, precisament. Els núvols una mica més trencats cap a la costa, però també hi haurà alguns moments de cel més carregat. Aquesta matinada la temperatura no ha de variar, per tant, serà el matí de dimarts fresquet, però no excessivament, no com el cap de setmana perquè ens entenguem. La tarda del dimarts, doncs els núvols abraçaran una mica més de terreny, els de Lleida s'estendran cap a gran part del Pirineu, les comarques de Tarragona i la Catalunya central, i en totes aquestes comarques, podríem dir a l'interior, des del prelitoral cap a l'interior, s'hi produirà alguna pluja feble, una mica més quantiosa a darreres hores de la tarda, sobretot al Pla de Lleida. Això farà baixar la temperatura. Per tant, el dimarts de la tarda, com hi haurà força núvols, doncs aquesta temperatura quedarà més tocada. Un altre cop, arran de mar, tindrem núvols, però una miqueta més esquifits. Com dèiem, la pluja important a Lleida. I en vista el dimecres i el dijous, una situació que portarà encara aquesta variabilitat. Dimecres, sobretot a les comarques de Lleida i del Pirineu, algun xafaguet, i momentàniament, dijous més tranquil, amb boires a l'interior. Que vagi bé!